Nosaltres som la Facultat Antoni Gaudí, que estem dintre de l'Ateneu Universitari Sant Pacià, compartim espai amb la Facultat de Filosofia i de Teologia de Catalunya, al cor de Barcelona, al costat de Plaça Catalunya, i el nostre principal grau és el de Història, Arqueologia i Art Cristià, on pretenem donar una visió molt global de les humanitats cristianes del nostre país. Intentem abarcar tot el que és el cristianisme en aquestes tres vessants: història, arqueologia i art. Tenir una visió global de tot el que és el cristianisme, com afecta la societat, etc. Per entendre aquest grau hem de pensar que el 85% del patrimoni que trobem a les nostres terres forma part de l'Església, és a dir, que la titularitat recau sobre l'Església. I per tant és molt important formar especialistes en aquest tipus d'art. Oferim uns graus molt personalitzats, amb grups reduïts, amb visites a llocs molt importants que normalment no s'hi poden accedir, com per exemple a llocs privats de la Catedral de Barcelona, la Sagrada Família. Intentem realitzar pràctiques en diferents jaciments, no només de Catalunya, sinó també d'Itàlia i d'altres llocs que treballen amb nosaltres. I, a més d'això, també intentem fer viatges d'estudis en llocs on el cristianisme està present, en esglésies importants, etc. També oferim els màsters de Història de l'Església, de Patrimoni Cultural i un diploma en Música Sacra. Per totes aquelles i aquells que estigueu interessats en conèixer el nostre grau, el dia de portes obertes és el 6 d'abril i allà us ensenyem com funciona, les aules, el professorat, i si ens voleu conèixer més, doncs ja sabeu.